Fa 4 setmanes érem al Pakistan, a la frontera amb l'Afganistan, quan el Feridom, avui present a la sala, doncs ens enviava fotos des de dintre l'Afganistan, cremant tota la seva vida, cremant documents. Ell era periodista, també era portaveu d'UNICEF. Per tant, els seus documents incriminaven també altres persones i es va dedicar a fer això abans de poder marxar al seu país. Al cap d'un dia el rebíem al Pakistan, a Islamabad, per acompanyar-lo a l'ambaixada espanyola a poder demanar asil. També el cas de la Fàtima, que hauria d'estar aquí, encara no ha arribat al Parlament, però la Fàtima és una noia de 30 anys, en aquest cas ella viatjava sola, tenia prevista la seva sortida d'Afganistan en el moment en què va ser atropellada i apallissada pels talibans. Per tant, la foto que ens enviava era intubada des de l'hospital. Tot i això, va aconseguir sortir en menys d'un mes. Avui els podem tenir aquí. Ens va donar temps d'entrar a l'Afganistan, sortir de l'Afganistan, arribar a Barcelona i al cap de pocs dies arribant a Barcelona. Per tant, benvinguts, Nòria, benvinguts, Feridom. Casa nostra és casa vostra.